això de les ungles tan llargues és un nus de merda. Sí, calla, jo me les faig jo sempre. Sí, oh, Ai, escolta, mira, què et sembla aquest vestidet per la meva cunyada? A veure, és mono, però jo el veig una mica segur. La teva cunyada és més clàssica. Però està molt bé, no sé. Però saps què faré? M'esperaré al Black Friday, perquè encara sortirà més barat. Ai, Carme, això del Black Friday, aquest, com es digui, no m'agrada gens. Bueno, a veure, són coses que fan descomptes que fan un mes abans per comprar els regals de Nadal. No, home, això són americanades, d'aquestes importades. Mira, no m'agrada gens, però gens, No són artimanyes comercials, carinyo. Que no, això són costums importades dels Estats Units, que mira, que no ho suporto, I menys ara, que tot el que sigui parlar dels Estats Units em fa pensar en el president aquell que tenen, mira que em treu de polleguera. Ai, calla, quin fàstic. No ho suporto jo tampoc, calla. Jo és veure'l per la tele, nena. I veure aquell cabell que té, aquella pell tan taronja, escolta, que m'ofèn la vista. Ui, quan balla, què? Que fa allò del... A mi, mira, m'agrada a vegades imaginar-me-la així ballant en la intimitat amb calçotets, amb aquella que porta sempre al costat, la Melania, aquella tota tiesa, fotent-se coses per no veure. Calla, que només de pensar-hi fa fàstic, no ho suporto. Ai, escolta, i aquest té ser per la meva sogra. Ai, vols dir? Sí, bueno... No sé, no ho veig. Mira, saps el que has de fer, Carmeta? El que faré jo aquest any per Nadal. Jo aquest any penso regalar entrades al teatre per veure allò a la Cabana, allò de la Margarita. Escolta, quedaré com una senyora i els convidats passaran una bona estona.